Bueno, en el vídeo avui torna un dels nostres temes preferits, com és les finances personals. Concretament, avui et volia parlar d'un home que és una mica un dels meus gurus de les finances personals i el de molta gent, que es diu Ramit Sethi. Ramit Sethi és un senyor que ha estat a molts podcasts, moltes entrevistes, ha escrit llibres, i concretament va escriure un llibre que es diu I Will Teach You to Be Rich, t'ensenyaré a ser ric. I és un llibre que està molt bé, crec, per canviar la manera com pensem sobre els diners o les decisions que prenem que poden impactar la nostra vida econòmica. La qüestió és que avui he vist que aquest home ha fet un fil de Twitter que són les seves money rules, una mica les seves normes dels diners. I crec que està molt bé. Crec que els diners són una cosa que tots perdem molt de temps pensant-hi, molt de temps pensant si ens hauríem de comprar alguna cosa, si hauríem d'invertir aquí, si hauríem d'estalviar més o menys. Ens genera molta preocupació. I tenir algunes normes de no haver de pensar en certes coses, sinó que sí, no dubtaré en gastar-me diners en això, o no, mai més compraré certa altra cosa. Crec que està molt bé. De fet, jo tinc vídeos al canal on t'explico coses com coses que ja no compro o coses que si se'm tanquessin avui tinc claríssim que me les tornaria a comprar, no hi dubtaria ni un segon. Doncs bé, aquest senyor, aquest gurú, ha fet aquest fil de Twitter amb les seves 10 money rules i crec que estaria bé comentar-les, així que en el vídeo d'avui farem exactament això. Comentar les 10 money rules del senyor Ramit Sethi. Comencem. A veure, la primera norma, aniré traduint una mica així de l'anglès al català, és que sempre tinguis un any d'emergència estalviat en cash. Estic molt a favor i crec que és una idea que ja he dit molt en aquest canal, és tenir el famós compte SOS. Uns estalvis que no contemples com a estalvis, contemples com uns diners que per tu no existeixen, però són uns diners d'emergència que si mai et passés alguna cosa, sempre estan allà per rescatar-te. Et quedes sense feina, et quedes sense atur, et passa... No sé, és que no puc pensar en moltes desgràcies perquè per sort no m'han passat gaires. Però si alguna cosa et passés, tenir cash disponible que pots utilitzar per no haver d'agafar la primera feina que et trobis, no haver d'abandonar el teu pis, el que sigui, és superútil. Crec que tenir un any sencer és una molt bona previsió, és molt conservador, però a mi em dona molta tranquil·litat i crec que és molt fàcil de calcular-ho. És que només has de calcular quants diners gastes en un mes i multiplicar-ho per 12. Si el teu cost de vida normalillo entre pagar un lloguer, al Mercadona i al gimnàs i 4 coses són 1.000 euros al mes, has de tenir estalviats 12.000 euros en cash al teu compte de CaixaBank. I crec que aquesta hauria de ser una mica la primera gran decisió econòmica que tots prenem. Quan ja ets un adult i ja tens les teves finances personals una mica a lloc i tens uns ingressos recurrents i unes obligacions i despeses recurrents, hòstia, començar a plantejar-te els estalvis com a no una cosa per anar-me'n de vacances, sinó perquè em donin tranquil·litat, necessari. No sé, ja hem parlat molt del compte SOS, no em vull enrotllar més. Segon punt. La segona norma diu que estalvis el 10% i inverteixis el 20% dels teus ingressos anuals. No et sé dir una opinió formada sobre aquests percentatges. Crec que en total, és a dir, que un 30% dels teus ingressos els dediquis a estalviar i invertir, em sembla bé, i l'altre 70% a gastar. Crec que és bastant normal. De fet, la norma aquesta del 50-30-20 ja parla una mica en aquestes direccions. Si estalviar i invertir un 10-20%, crec que està bé. Si tens uns bons estalvis ja, poder dedicar un 20% a invertir està bastant bé. Imagino que aquestes són les seves pròpies normes, no sé quin seria el meu percentatge. De fet, faré algun dia les meves normes monetàries, te les vindré a explicar aquí. Però no, avui estem comentant aquí, la meva opinió, no tinc gaire opinió sobre això, sí que em sembla bé que un 30% dels teus ingressos anuals no te'ls gastis. Crec que és una decisió sana per a qualsevol persona. En tercer lloc, diu aquí, estigues preparat per pagar completament despeses molt grosses abans de que les tinguis. Per exemple, un casament, una casa o la teva lluna de mel somiada. Hòstia, jo crec que... És que, bueno, no crec, no, és que ho sé. Jo mai he hagut de fer front a un d'aquests pagaments. Però a mi em sorprèn molt a vegades la facilitat que veig gent que té per endeutar-se, no? I comprar coses a crèdit, i comprar unes vacances a crèdit, i comprar un cotxe a crèdit, i comprar un pis a crèdit... A veure, en moltes ocasions ho puc arribar a entendre, específicament aquí quan et diu, jo què sé, comprar-te una casa al comtat, no sé, potser quan tingui 85 anys hi arribaré. Però sí que penso que jo hi ha moltes coses que endeutar-me per comprar-me allò em sembla estúpid, i si m'ho pago, m'ho pago, jo què sé. Comprar-me una moto, jo no vull comprar una moto a crèdit i haver d'anar pagant durant un temps. Jo estalvio i em compro una moto. Potser quan em vull comprar un cotxe, potser faré el mateix. A mi crec que em fa molt de respecte endeutar-me per coses que dic, crec que si estalviés hi podria arribar-hi. A vegades endeutar-te és el que té més sentit, però a mi em dona molta tranquil·litat poder pagar les coses al comptat i després que no comenci el mes i hagi de pagar una hipoteca, un cotxe, un mòbil a plaços i que del teu sou tens tantes coses que estàs pagant amb deutes que te'l treuen ràpidament el dia 1 i has perdut el 50-60% del teu sou en obligacions que tens de pagar.
El número 4 diu que mai qüestionis el gastar-te diners en llibres, salut, entrants i donar diners a una recaptació de fons d'un amic teu. A veure, crec que tenen bastant sentit. Llibres, em sembla bé. Jo crec que és de les coses que no qüestiono justament gastar diners. Si un llibre m'agrada, me'l compro. O si em vull comprar una subscripció a Audible per escoltar audiollibres, crec que això està molt bé, o sigui, és una cosa que faig. Perquè els llibres, potser un llibre directament no dius d'aquest llibre he après això que m'ha ajudat molt, però estar constantment exposat a noves idees, aprendre noves coses, t'estructura el cervell d'una manera que a vegades marca molt la diferència amb una persona que no ha après res des de que tenia 22 anys perquè va acabar la uni i s'hi acabó, i una persona que constantment està aprenent coses noves amb llibres, amb podcast, el que sigui. Llavors, em sembla bé els llibres, la salut, també em sembla bé, qualsevol cosa que puguis fer per salut està guai. Entrants, bueno, sí, no sé, està bé, no tinc una opinió formada. Jo potser seria més de postres que d'entrants, no ho sé. I el charity fundraiser aquest, bueno, em sembla bé, sin más. No ho faig gaire, no sé, és que els meus amics tampoc creen gaires coses d'aquestes, però, no sé, crec que si arriba el moment, no?, que algú està fent una recaptació de fons, mai està de més, t'agradaria que ho fessin a tu, si tu estiguessis en un moment de necessitat, segurament ho agrairies. Així que, retweet, també. Norma número 5. Volar en classe business per vols de més de 4 hores. No sé, mai he volat en business i crec que mai he volat més de 4 hores, així que no t'ho sabria dir. A veure, jo tinc la sort que jo faig 1,65 m, llavors jo no tinc mai un problema de que les cames em toquin o que vagi apretat o el que sigui. El que sí que crec és que darrere d'aquest tuit s'amaga aquesta idea que algun cop hem comentat de que la felicitat funciona per subtracció. I jo crec que ets més feliç quan fas servir els diners no per comprar coses que vols, sinó per treure't coses que et molesten. I crec que una cosa que és molt conyazo és estar en un vol, no sé, diguem, un vol de 9 hores i has d'estar aguantant gent que s'aixeca per anar al lavabo, una postura incòmoda, que et toquin els genolls a no sé on, que et tirin una cosa per sobre, que hi hagi soroll. Puc entendre que el fet de treure totes aquestes molèsties de la teva vida i volar en classe business, que mai he volat, però imagino que està molt guai i deus poder dormir, et deuen posar música o no sé què fan a la classe business, pot estar bé. Llavors, no sé si és una norma que jo m'aplicaria a mi mateix, però entenc d'on ve i m'agrada la manera de pensar per aquesta norma. Norma número 6. Compra't el millor i mantinga-ho tant de temps com sigui possible. Absolutament d'acord. El refranero popular ja ho diu, allò de que lo barato sale caro. Jo estic molt a favor que si has de fer una compra, no et compris una opció barata que t'agradaria que sigui, no. Compra't el millor de tots i després mantinga-ho molt de temps. Jo ho faig amb el mòbil. Abans de comprar-me un mòbil de 200 euros que sí que surts del pas i després d'aquí 2 anys se t'ha fet malbé i la bateria tal, no sé què, tornes a comprar un altre, prefereixo comprar-me un iPhone que em costa 800 euros i després l'aguanto 4 anys si fa falta, 5 anys si fa falta. Crec que és una mentalitat amb la que em sento molt més còmode. El gaudeixo més i crec que és una inversió millor. El mateix em va passar al comprar-me una GoPro. Et pots comprar 50 action cams d'aquestes que et costen 89 euros al MediaMarkt i després són un trunyo i no les disfrutes, però t'has gastat 89 euros de merda. Jo prefereixo estalviar i comprar-me una GoPro que em costarà 300 euros, però la disfruto i m'agrada i la mantenc molts anys. I segurament en un plaç de 10 anys, que et surt més a compte, comprar-te una GoPro per 300 euros o haver-te comprat 5 vegades una càmera d'aquestes de merda de 85 euros del MediaMarkt. Al final t'has gastat els mateixos diners i mai ho has arribat a gaudir. Crec que és una molt bona lliçó. Ojalà tingués més exemples, no se m'acudeixen, però compra't el millor, mantinga-ho tant de temps com sigui possible. Número 7. No hi ha límits per gastar en salut, coses com un entrenador personal, per exemple, o educació, cursos, esdeveniment, llibres, etc. Em sembla molt bé, jo no m'ho aplico, però em sembla molt bona norma, la veritat, que si pots, et gastis els diners que puguis en això, en salut, un altre cop, perquè és bàsic, o sigui, és el que et permet fer més de qualsevol altra cosa que tinguis bona salut. I en educació, em sembla molt bé i és una norma que m'agradaria aplicar-me més. Jo a vegades dubto de si m'hauria de comprar un curs online, si tindria sentit apuntar-me a un esdeveniment a algun lloc. Per exemple, últimament m'agrada molt aprendre a parlar en públic, segueixo un senyor a TikTok, el Fer Miralles, no sé si és un senyor, un noi a TikTok que m'agrada molt, i a vegades penso, hauria d'anar a una formació seva? M'agradaria passar un parell de dies aprenent d'ell? Dubto molt, crec que és una bona norma, perquè tot el que sigui creixement personal, tot el que sigui prendre habilitats noves, cuidar-te tu mateix, crec que s'ha de fer. Llavors, aquesta norma de que no hi hagi límit en el que et pots gastar en educació, per exemple, crec que és una molt bona norma. De fet, una de les grans idees del Ramit Sethi, que t'escriu aquest llibre de T'ensenyaré a ser ric, és que per ser ric no has de gastar menys diners. El que has d'aconseguir és guanyar més diners. No hi ha límit a quan pots guanyar. Sí que hi ha un límit a quan pots estalviar. Hi ha un dia que no pots comprar iogurts ja més baratos, però sí que no hi ha límit a quan pots guanyar. Sempre pots guanyar més diners. I no qüestionar diners que et pots gastar en educació, que l'educació és una cosa que et pot obrir moltes portes i et
pot ajudar a guanyar més diners, crec que és una molt bona idea, com diríem, subyacente, no? Aquesta mentalitat de què puc fer jo per ser més exitós, per fer coses de més valor a la societat, per, en general, guanyar més diners. Llavors, és una bona norma, crec que me l'hauria d'aplicar una mica més. Norma número 8 diu aquí, guanyar suficients diners com per només treballar amb persones que em cauen bé i que respecto. A veure, crec que és un bon objectiu, o sigui, ojalà poder treballar només amb gent així. Crec que és una mica irreal, almenys en la meva situació em costa molt valorar aquest punt perquè el veig tan allunyat de la meva realitat que jo tinc una feina, sóc un assalariat i em toca treballar amb qui em toca treballar i jo no tinc una decisió sobre si aquesta persona em caigui bé o no, ens respectem o no, hem de treballar junts. Llavors, no sé, remit a tope, tio, però em costa valorar-ho, ho deixarem aquí. I la norma número 9 diu, prioritza el temps fora de l'spreadsheet, fora del que sigui una mica l'Excel, no? Fora del pensar massa, l'estar a la feina, del fer coses quadriculades. Totalment, o sigui, a veure, és una mica tòpic i jo sempre ho he escoltat, no sé fins a quin punt m'ho aplico, però això que diuen que a la vida, quan et mors, no, la gent s'arrepenteix de les coses que no ha fet i no trobaràs algú mai que es mori i et digui, uah, és que ojalà hagués passat més hores fent aquell Excel aquella tarda, o ojalà hagués treballat una mica més per tal. I la gent, no, el que et diu és, ojalà hagués estat més temps amb la meva família, ojalà hagués pogut veure quan el meu fill va fer el no sé què. Les coses més importants de la vida al final són relacions, són persones, són experiències, no és la feina. Llavors crec que és una bona idea intentar maximitzar el temps que puguem passar fora d'aquestes coses que ens roben temps per tenir experiències, per estar amb les persones que volem estar. Agafat amb pinces no també, la feina és fins a cert punt important per pagar factures i coses així, però com a norma no estic en contra, diguem-ho així. Crec que m'agradaria més... Voldria parlar amb el Remit i preguntar-li exactament què vol dir, perquè fer servir la paraula aquesta de l'spreadsheet em desconcerta una mica. I número 10, marry the right person. Hòstia, està molt bé aquesta persona, crec que és superimportant. Crec que hi ha tantes parelles que no sé si arriben a parlar de finances personals o tants problemes que deuen venir per tenir visions diferents de les finances, que és importantíssim. O sigui, justament la meva relació de parella crec que es basa en que parlem molt de diners, però perquè és un tema que ens agrada, no dels nostres, sinó potser de diners en general, i perquè tenim la mateixa vida o la mateixa visió cap als diners i volem gastar els diners en les mateixes coses i pensem en guanyar diners de la mateixa manera o volem estalviar de la mateixa manera. O sigui, jo sóc un frico d'estalviar. Tu t'imagines que jo estigués una persona que no li agrada estalviar? O sigui, és que ens barallaríem cada 15 dies. Llavors, hòstia, que et casis amb la persona adequada, no estic dient que la persona adequada hagi d'estalviar molt, la persona adequada per tu, però crec que és una molt bona norma. Jo estic, aquesta sí que la posaria a la meva llista, crec que estic bastant d'acord, crec que soc molt afortunat de trobar-me també en aquesta situació, però és molt important, tio, és que si no tindràs molts problemes amb les teves finances personals perquè hi ha tantes decisions que has de prendre molts cops en conjunt i si no és la decisió que et sents còmode després hi ha tants problemes que és molt important. És molt important, marry the right person. Crec que una mica ja està, crec que aquí acaba el fil i diu que aquestes són les seves normes, no les de ningú més, i que cadascú tindrà les seves pròpies normes, però que diu és això, no? Que les money rules aquestes el que t'han d'ajudar és a que tu prenguis decisions ràpides i decisions que tu et sentis còmode en la teva vida, i jo potser si m'apliqués aquesta idea de no qüestionis els diners en educació, que és una que ara fent aquest vídeo m'estic adonant que potser no ho hauria de fer tant. Tio, val la pena gastar diners, potser no tindràs un retorn sobre aquest curs que t'has comprat o aquest llibre demà o demà passat, però segurament fer moltes d'aquestes decisions faran que d'aquí a 5 anys siguis una persona que pot afegir molt valor a una empresa o que puguis emprendre perquè tens unes certes habilitats molt interessants o que puguis ajudar altres persones perquè saps fer coses molt bé. Llavors crec que aquestes normes, això, estan molt bé, però cadascú ha de tenir les seves i que el bo és que siguin molt específiques, que fins i tot a algun punt puguin semblar fins i tot rares per a algú altre i que algú digui, buah, vaya friki, potser sí, però és que he arribat a un punt d'especificitat que jo em sento molt còmode i per això han de ser diferents que les d'un altre. Deixarem aquí el vídeo, 10 normes del Ramit-Sethi, m'han donat què pensar, treballant les meves pròpies normes, crec que, ojalà, sí, vull fer un vídeo, les meves 10 normes monetàries o de finances, el que sigui, arribaran en algun moment. Mentrestant, no sé, mirar altres vídeos al canal, hi ha molts vídeos sobre finances, vés a buscar el Ramit-Sethi, hi ha coses molt guais seves per YouTube, i jo imagino, no sé, que ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Dona like i comenta coses si vols i tal, subscriu-te, eso, adeu!